Un AgroLiving Lab és un espai físic o virtual on pretenem des de la xarxa Agritech fomentar el procés de transferència de tecnologia dels resultats de les investigacions que fan els centres públics d'I+D a Catalunya. I com afavorim aquesta transferència? Doncs fent participar en la pròpia estructura del Living Lab els usuaris de la tecnologia amb aquells que les han produïdes. Agritech és cabdal i té un objectiu primordial que és identificar aquests reptes del sector agroalimentari per poder transformar la societat, poder arribar a teixit productiu i, a més, generar aquesta riquesa i ser més competitius en aquest món global. Per tant, el paper de la xarxa és cabdal, alineada amb polítiques europees, alineada també amb polítiques de pla de govern. Per tant, crec que té un objectiu cabdal. Els Living Labs crec que també la rellevància dels Living Labs són aquests espais col·laboratius on els diferents agents de la cadena de valor tenen opinió, poden adreçar reptes i solucions. Per tant, també crec que és un espai necessari i òbviament, per poder portar a terme estratègies que vulguem fer en un futur. De moment hem començat l'any 2025 amb nous Living Labs. Nou Living Labs del sector de la producció vegetal, de la producció animal i de l'agricultura de dades inclús. Jo crec que l'any 2026 aquesta oferta s'ampliarà, també perquè volem tenir més institucions i més membres a la xarxa. Per tant, aquesta és una iniciativa que ara comença amb nou Living Labs, però que ja veuràs com això ho veurem créixer en els anys que venen.